El ratolí Bijoy de Mentor és un tipus de ratolí de joystick que està dissenyat per ser controlat amb el cap. En general necessita del braç articulat o d'algun altre suport per situar-lo a l'alçada que desitgem. Es pot enroscar directament a l'extrem del braç articulat. Disposa d'uns drivers per a Windows amb els quals podem configurar les accions del botó dret o esquerre, com es fa el doble clic i la velocitat del punter, entre altres.